Vam començar ampliant l'horari de la biblioteca, almenys en les èpoques d'exàmens, per a que la gent jove i estudiant pugui anar allí. Anem a potenciar i a fer un centre d'oci i esparciment i potenciar les zones esportives i sobretot les abandonades, com són l'estadi, la piscina, com és el velòdromo, i apoyar a totes les associacions i clubs esportius de la nostra ciutat. Al casino anem a donar-li un ús per a tots els ciutadans d'Algemesí. En quant a l'Auditori Moreno Gans, que tots sabem que és un referent en la comarca en quant a la dansa, en quant a la música, en quant a piano, anem a ajudar-los, anem a potenciar-lo i anem a demanar un nou auditori per al Algemesí conforme es mereix la nostra ciutat i la nostra cultura. Volem també potenciar les ajudes per a les associacions culturals com a Muixeranga, com a Valls de les Llauradores, Tornejants, entre altres, així com a les falles, a la Comissió Taurina d'Algemesí, que totes elles han estat durant tots aquests anys abandonades. Per part de l'Ajuntament han tingut una mínima aportació i una mínima ajuda. La nostra cultura i les nostres arrels, les nostres festes, són un gran referent en tota la nostra comarca, són un referent a nivell nacional i a nivell internacional. I tot això ho han fet les dones i els homes d'Algemesí que estan involucrats en aquest tipus d'activitats i gràcies a l'esforç d'ells i conforme dia en molt poqueta ajuda i molt poqueta implicació per part de l'Ajuntament d'Algemesí. I nosaltres anem a potenciar-los, anem a ajudar-los perquè puguen desenvolupar i encara arribar més amunt d'on estan. Moltes gràcies. Ja per últim, tanca esta ronda, Emili Gregori. Bé, en l'activitat cultural jo crec que tots coincidim en que Algemesí és un referent cultural no sols en la nostra comarca, sinó a tot arreu, amb la qual cosa continuar en la dinàmica de la programació que tenim cultural, tant teatral com de música, dansa, és un dels objectius que tenim presents. Efectivament, hem de potenciar encara més la utilització del futur casino que anem a tindre i ahir sembla que ja n'hi ha idees que s'han llançat i que se dediquen a copiar. Em pareix molt bé. El casino és un lloc, és un referent cultural que va convertir-se en un centre d'activitat cultural i efectivament els caps de setmana va estar utilitzada per la gent. Aquesta és la nostra proposta, de 35 a 60 anys. Ja tenim un casal fester per als majors, tindrem un casal jove per als més joves i en tindrem el casino per a aquesta activitat de caps de setmana dels 35 als 60 anys. El convent, referent museístic de la nostra població i de la nostra comarca. Les activitats festeres de setembre, el maig d'Algemesí, que ja és conegut, tantes festes de carrer que estan recolzades per l'Ajuntament i que van a continuar en aquesta dinàmica. Educació, base fonamental. Tenim dels millors centres educatius de tota la comarca i de tota la comunitat valenciana, perquè s'hem preocupat de mantenir-los en activitats, gabinets psicopedagògics, salut escolar, esport escolar, teatre escolar, beques, ajudes, escoles infantils. Anem a continuar en aquesta dinàmica i anem a potenciar més escoles infantils, menjadors en els instituts, beques als alumnes que han de transportar-se per acudir a les universitats. Tenim un conservatori ja de professional, de grau mitjà, tant de música com de dansa. No sé ara qui s'empenya en inventar-lo quan ja existeix i està ahí, en l'ajuda, en el recolzament, en instal·lacions municipals i en subvenció municipal funcionant. La joventut. No s'ha fet res per la joventut fins ara. Treball, escoles, tallers que han promocionat el treball dels nostres joves, tota l'activitat que s'ha fet esportiva, cultural, adreçada a la joventut. Anem a continuar treballant per la joventut. Quantes vivendes ha construït la Conselleria de Territori de la Generalitat Valenciana que devia d'haver-les construït? Absolutament ninguna. Hem de ser els ajuntaments que es posem en marxa per potenciar vivendes per als joves. Ho hem fet. Anem a seguir fent-ho i continuarem fent-ho. No un centre d'oci. Tenim ja 2 empresaris que van a construir 2 centres d'oci i 2 empresaris que van a construir 2 hotels en Algemesí.